Noies, primer farem una mica de memòria per les que van venir a classe, d'acord? Recordeu aquell arròs que us vaig dir i que moltes feu, que aquí dintre va posar pebrot, ceba, tomàquet, all i julivert i va quedar picat a la picadora aquesta, que moltes ja la tenen, un, dos, tres, i llavors a la paella es va sofregir amb una mica de sal i fantàstic. Bueno, vull fer una mica de memòria de l'arròs. L'arròs, aquí on estem, tenim molt de sípia i molt peix molt bo, que no necessita que... és molt tendre, no necessita que estigui llavors estovant ni res. Quan està el sofregit fet, es tira el peix. Val. Llavors, si teniu una mica, si podeu fer una mica de fumet del peix de bullir, no cal exagerar, si no serà massa fort de gust, feu bullir una mica de peix, sol, 8 minuts i ja està. L'arròs. L'arròs es té de sellar. Quan es posa la cassola, sellar vol dir remenar, sellar. Això ho fan als restaurants, és sellar, perquè no quedi covat. Després es tira el fumet quan està sellat. Es fa bullir a foc amb alegria 8 minuts i 5 en calma. I arròs fet. Boníssim. Recordeu, el de la picadora, si no teniu aquesta, podeu tenir una altra, però que quedi a nivell de ganivet. I avui, per fugir potser, no sé, una mica de cuina de Nadal i no cuina de Nadal, jo tinc aquests pops que són de la barca a la cassola, d'acord? Farem pops en ceba. Hi ha el pop, la ceba, els alls i el julivert i el vi blanc, d'acord? Aquí poso jo això, he posat ja un pop aquí. Sofregiré els alls perquè s'aromatitzi, així. Quan estiguin aromatitzats hi posaré els pops, la ceba i el julivert i després el vi blanc i que es vagin fent. Un plat boníssim i vosaltres si sou d'aquí aquestes terres sabeu que gasteu qualitat a baix preu. Això no ho pot dir tothom, eh? Vull dir que... no, a vegades quan em dieu que és car, penso aneu a Barcelona i veureu la platellada que us fotran. I apa, ara aquí estic sellant els d'això, els alls i aquest pop que està per aquí. Això de la barca a la cassola, més qualitat ja no pot ser. Bueno, mireu la cassola, la ceba, com s'ha quedat, va? Caramelitzada, el pop a punt, els alls sofregits i ara falta el vi blau, d'acord? Una copeta bastant generosa, oi? Però bé, posarem vi blau. I ara taparem perquè hem posat el vi blau, que un moment us té de tenir tapat un moment. I després hi afegirem aigua, que es vagin a fer un vigilant fins que quedin tous, d'acord? I ara es aniran fent. Això tan bo seran els pops com la ceba, aquesta oloreta, vosaltres no ho sentiu, però té un perfum. Aquestes festes, com que no podrem veure els que més volem veure i tenir una estona al costat de la taula, serà molt diferent aquest any, però farem bondat perquè els Reis no es portin problemes. Però el que sí que podem fer és el paladar, fer el content. Feu coses que vinguin de gust, aneu combinant, que vagin bé pel cos, però ha de gustar, d'acord?
Això és un regalo de la Inés. I ja està. I ara es va fent. Bueno, els pops amb ceba estan al punt, va? Si vols mirar la cassola, Enric. La ceba i tot caramelitzat, el pop, de la barca a la cassola, i ara emplatarem, d'acord? I emplatar. Bueno, no n'hi poso més, poso aquest i el caramelitzat de la ceba. Repassarem el plat que faci goig i cap a la taula, d'acord? El poso a la taula. Bueno, la classe d'avui ha sigut sobretot per recordar-vos que l'arròs és de teòrica, que l'arròs es té de sellar. Sellar vol dir que quan està sofregit fet i l'arròs tirat, es té de passar per la cassola i sofregir l'arròs, perquè no, així no s'escobarà. Enteneu? La teòrica ha estat, la classe de teòrica ha sigut la paella, la cassola, el que sigui. I el plat de la barca a la cassola ha sigut el pop en ceba. Com es veu a la tele, quan arriba una casa i diu, vols una copa? Doncs bueno, es veu que ara està de moda la copa. Abans es fotien el whisky. Bueno, doncs, salut, i aquestes festes feu disfrutar el paladar i feu esport, perquè per alleugerir una mica tot el liu que hi ha. I que per ell no tinguem un mal regalo, però feu bondat. Anirem fent classes encara, Mireu. Salut, Enric, Bernat i tota la meva família, que tinguin molta sort.